Durant els 2 primers anys de mandat, des d'Ara Caldes hem liderat diferents mocions. Hem organitzat un total de 6 conferències divulgatives per tal de fomentar el debat amb temes que pensem que són cabdals per la política municipal. Hem obert el local del partit, ens hem reunit amb veïns i veïnes i entitats i hem recolzat totes aquelles propostes que pensem que són positives per Caldes. Però la situació de Caldes és millorable. Hi ha grans reptes que segueixen esperant resposta. L'habitatge, el manteniment, la mobilitat, el llistat és extens. Per tot això, seguirem supervisant l'acció o la inacció del govern municipal i sent crítics quan calgui. Volem aconseguir un desenvolupament equilibrat de tots els barris de Caldes, reduir els més que evidents endarreriments en el manteniment de la via pública i dels equipaments municipals i reforçar els processos participatius, la democràcia directa, amb temes tan importants com el model de recollida de deixalles o el pla de mobilitat. Tenim els objectius clars i seguirem treballant per impulsar tot allò que considerem important per millorar la qualitat de vida dels calderins i les calderines.